És part del menú que aquest dijous han menjat els infants de l'escola Bressol Les Oranetes de la Roca. Un cop acabada l'hora de dinar, el menjar sobrant es pesa de la mateixa forma que es pesen els aliments de la cuina que queden en mal estat. L'operació s'ha fet al centre durant una setmana amb l'objectiu de calcular la quantitat de menjar que es malbarata. La carn amb salsa que avui menjaran els infants, doncs el que se serveix i que no s'acaba, o si hi ha fruita o pa, que no, doncs, tot això doncs es fa un pesatge. Quan acaba el torn de menjar, doncs allò es pesa i es fa un estadillo durant una setmana, es trasllada amb un Excel i llavors, bueno, doncs nosaltres tractem aquestes dades. Primer dius, uf, ara sobra això, però ha sigut àgil, eh? Vull dir, no ens ha portat més, a part de que creiem que, bueno, és una bona opció, perquè cal vigilar amb tot això, que de fet aquí ja ho fèiem, però així també et queda com molt, molt marcat la quantitat, no? Perquè, no, molt, poc, és molt ambigu això, no? L'acció forma part d'una prova pilot que ha començat aquest curs i s'engloba en el Pla de Prevenció de les Pèrdues i el Malbaratament Alimentari que impulsa la Generalitat, una iniciativa que persegueix reduir aquest malbaratament a la meitat de cara al 2030. Un cop obtinguts els resultats, s'estudiaran possibles millores per reduir les pèrdues. Perquè totes les escoles Bressol tenen una fitxa tècnica amb un gramatge concret per cadascun dels nens, i el que fan és tants macarrons, multiplicar pel número de macarrons que fan, bueno, que hi ha per número de nens, d'infants. En aquest cas, el que haurem de fer potser seria modificar una mica aquest gramatge per tal que no es llenci tant. Podria ser un tipus de gramatge, podria ser cuinat, que hi ha potser algun cuinat, algun tipus de cuinat que no acaba d'agradar als infants, pues també seria qüestió doncs, de modificar, no fer algun tipus de cuinat que no agrada tant. La mateixa prova pilot es farà també a l'altra escola Bressol que hi ha a la Roca del Vallès, la de la Torreta.